La música no va parar de sonar tota la tarda. A les 4 va continuar el segon torn d'actuacions, tallers i demostracions de la fira amb una masterclass de Toni Mateos, el taller d'instruments o el clínic de DJ Héctor Herrera. També va ser el torn d'una 60ena de grups vinguts d'arreu de Catalunya, com els Leds, Benatuco o de Quimi de Terrassa. Tots els participants van valorar positivament la fira, ja que els va permetre conèixer altres grups i buscar actuacions pel territori. Fer promoció, no? Una mica de... Bueno, que ens veiessin a un altre lloc, no? Una mica més juny de casa. A veure si sortia, no sé, patrocinador o algun... alguna forma de fer algun bolo per aquí, no sé. Tot i l'èxit de participació, l'afluència de cardedeuencs a l'edició d'enguany no ha estat com la dels altres, degut al mal temps i a la nova localització, apartada del centre. La tercera edició de la Festa de la Música va acabar amb el concert dels grups guanyadors i la Festa de Mayuyo Riff.